doncs, evidentment, veure quines són les necessitats i les demandes de cada territori. El Priorat s'ha doncs, fet gran, ha de dir exactament quines són les seves necessitats, Reus ha de valorar quines són les seves necessitats i les opcions, perquè hi ha moltes opcions per tindre més ingressos econòmics, es poden optimitzar molts recursos dels que estem tenint, es poden optimitzar molt més, i conjuntament hem de veure, no pot ser que la comarca del Priorat hagi estat la comarca més pobra de Catalunya durant tot el segle XX, ara estigui a l'alça i sigui la comarca veïna, i sigui la Reus, que hauria d'exercir la capitalitat del camp en aquest sentit, qui estigui posant pals a les rodes en aquest sentit.